PsychoHelp és una nova aplicació mòbil amb ADN terrassenc que busca oferir atenció psicològica a les 24 hores del dia. Javier Abrego és el creador i impulsor del nou recurs tecnològic que busca ajudar a les persones amb problemes de salut mental. Per accedir al servei només cal descarregar el programari a través de l'App Store o el Google Play. Bueno, básicamente PsychoHelp es una necesidad social, ¿de acuerdo? Tienes un servicio de un equipo de psicólogos especializados en diversas áreas, ¿de acuerdo? Te atienden a cualquier hora sin ninguna espera. Pero aparte de este servicio de consultoría online, tenemos, por ejemplo, unos foros de salud mental temáticos en el que si en un momento dado los usuarios quieren crear comunidad e intercambiar opiniones con otros usuarios, pueden comunicarse entre ellos. La iniciativa compta amb un equip humà de 9 psicòlegs que de manera telemàtica estan al servei dels clients les 24 hores al dia i els 7 dies a la setmana. Pensé en crear un recurso digital en el que en un momento dado determinadas consultas se pudiesen atender sin espera. El aumento en la tasa de suicidios, un mayor consumo de antidepresivos, de benzodiazepinas, evidentemente hacen falta más recursos, tanto digitales como no digitales. Entonces hacía falta algún tipo de proyecto que fuese más cercano de cara a la persona de a pie. A més de les consultes a través d'internet, oferiran fòrums dirigits pels professionals sobre les diferents temàtiques que poden interessar als usuaris. El fòrum estarà controlat sempre per evitar la circulació d'informacions falses i controlar la veracitat i la qualitat de les informacions. La diferència amb les altres aplicacions és l'especialització en la salut mental.